Ei, què passa, escaquistes? Què tal, com esteu? Avui us porto una nova partida d'1 minut, però abans deixeu-me dir-vos que demà tenim sorpresa, demà tenim un stream molt especial al canal del Poni Pissador de Twitch, d'acord? Estaré jugant amb el doctor Rigoru Sanglar, que segurament ja coneixereu si sou seguidors d'aquest canal. Això serà a partir de les 6, passeu-vos perquè seran unes partides d'escacs una mica especials, no del tot normals. Ara sí, anem a fer una partida d'1 minutet, d'acord? A veure què tal, com surt, però ben fresqueta, ben curteta, perquè tothom pugui seguir una mica d'escacs al dia. D3, C5, em proposa una partida aparentment estratègica lenta, d'anar a poc a poc, però no tant, perquè ja posa aquests dos peons aquí al centre, i això significa 1, 2, 3, 4 caselles centrals controlades, d'acord? Aquesta, vale, no és massa centrada aquesta casella, ho sé, però no deixa de ser bastant potent, no?, aquest centre. Bé, però com ja sabeu, posem el cavall aquí, en combinació amb l'efecte de la dama. Ara aquest cavall està amenaçant aquest alfil, que l'aparta. Ara podem saltar aquí amenaçant aquest cavall, que és l'únic defensor d'això. Ens amenacen el cavall? Doncs no l'apartem, ja sabeu que no l'hem d'apartar perquè al final s'equivoquen, l'aparten ells i s'acaba la partida. S'acaba la partida amb escac i mat a la jugada 12, ja sabeu. Si voleu partides d'escacs així vistoses, amb molta tàctica i tal, l'atac porc, amb blanques o negres, dona igual. Vinga, fins la propera.